I bé, dir-vos que duim una proposta ampliada respecte a l'any passat, una proposta més ambiciosa, perquè l'Ajuntament ha fet una aposta clara per ampliar serveis i sobretot per facilitar que les famílies manacorines puguin conciliar durant els mesos d'estiu, que ja sabem que de vegades és una tasca bastant dificultosa. Aleshores, vos presentarem un poc aquesta proposta per enguany, que està adreçada a infants de 3 a 12 anys i que, com deia, suposarà un increment de places respecte a l'any passat. Un increment de places, per tant, també va lligat a un increment de pressupost. Parlam d'una proposta que costarà a l'Ajuntament aproximadament uns 300.000 euros i estan parlant d'un total de 930 places, 530 places en el juliol i 400 places en agost, per tant, en total hi ha 270 places més respecte a l'any passat. Perquè, a part d'això, també ampliam una seu, o sigui, feim un projecte d'escola d'estiu municipal repartida en 7 seus diferents. N'hi ha 3 a Manacor, una a Porto Cristo, una a Sillot, una a Cales i una a Sant Macià. Per tant, també s'amplia una seu respecte a l'any passat, que en teníem 6, enguany tenim 7 ubicacions diferents. És important destacar el que ha dit la Carme, que no podem esperar en aquest cas que el govern se pronunciï per saber en quines condicions arribaran aquesta subvenció i també fem una valoració de l'esforç que suposa en aquest cas l'Ajuntament de Manacor de tirar per endavant aquestes escoltes d'estiu que ja ens va costar molta feina fer-ho l'any passat, perquè seran de feina i seran de dobbers. De vegades, si tot se pogués arreglar en dobbers ho entendríem, però organitzar totes les escoltes municipals, les escoltes d'estiu municipals, és una despesa importantíssima d'energia i que, a més, les subvencions no arriben al 100%, a cobrir el 100% del servei. I, per tant, en aquest cas, l'Ajuntament de Manacor, en les tarifes que tenia posades l'any passat, i suposam que ho hem pensat que seran les mateixes d'enguany, ha de fer una aportació de dobbers. Per tant, a part d'energies, la despesa en dobbers que assumiran en aquest cas les arques municipals,